Doncs el Ter està tocat de mort. Aquí veig que hi ha diputats de les comarques i diputades de les comarques gironines, i apel·lo especialment als de Convergència i Unió, Partit Popular. El Ter està tocat de mort amb aquesta venda d'ATL i la detracció de 160 hectòmetres cúbics diaris, excepte en casos excepcionals. Recordi que el govern d'Esquerres, aquest terrible govern d'Esquerres, va fer un compromís o va adoptar un compromís que el 2015 en detraurien 115 hectòmetres cúbics, uns 4 metres cúbics per segon. Vostès això doncs no ho compleixen, no? Continuaran amb l'espoli de l'aigua del Ter i el condemnaran a una mort lenta i segura. Vostè, senyor Mascolell, i el seu govern en seran els executors. Mirin, mentre París o Itàlia rebutgen precisament la privatització de l'aigua en alta, Catalunya, per gràcia de Convergència i Unió, la fomenta. Van totalment al contrari del que van els països progressistes, on van les polítiques progressistes i ambientalment i econòmicament progressistes.